La idea de novel·la és perquè crec que és la manera de transmetre la dimensió humana de la Neus, la manera d'arribar a més gent i d'arribar-hi, doncs, no d'una manera de dates, història, no sé què, de la seva experiència, del que va viure, de com ho va viure. I crec també que és, en part, un homenatge molt merescut i, en part, una col·laboració a la teva lluita, que és la lluita de la sempre és per les dones. Tu ets una d'aquestes dones, Neus. Jo soc una d'aquestes dones, però no I les tu oblido lluites mai. Jo no les oblidaré mai. Doncs crec que no oblidar-te a tu tampoc és no oblidar aquestes dones. És una responsabilitat escriure això, hi ha un compromís moral i que algú extern ho valori i vegi que va bé, doncs anima molt. Clar. Això et vaig dir que anava bé. Això et vaig dir que anava bé. Si les dones sempre som les darreres. El camp, el primer camp de Ravençulo, el 27.534. I a l'altre camp me van canviar el nom del camp, 4.446.